Bé, jo em dedico a la paleontologia, en concret a la paleontologia de vertebrats i humana, i crec que és important començar per definir què és aquesta ciència. De fet, és una ciència complexa, ja que està a cavall de dues altres ciències molt més grans, com és, per una banda, la geologia. Recordem que els fòssils es troben doncs, en jaciments que formen part del registre fòssil de la Terra, i, per altra banda, els fòssils no són més que restes d'animals i plantes, éssers vius, de fet, que varen viure en el passat. Doncs la paleontologia es dedica a intentar reconstruir i conèixer els mecanismes per als quals aquesta vida ha anat evolucionant a través del temps i que ha tingut com a resultat final, òbviament, la natura que coneixem avui en dia, no?